Per cert, poques hores després de conèixer-se la sortida de Junts per Catalunya del govern de la Generalitat, Jordi Turull visitava les nostres terres. Concretament, el secretari general de Junts va presidir la presentació de Geni Arripoll com a alcaldable de la formació en les properes eleccions municipals de 2023. Geni Arripoll, de 29 anys i moranovenca de naixement, ha decidit acceptar la proposta dels seus companys per encapçalar aquesta candidatura. En la seva presentació ha explicat que des del partit volen treballar per a que Móra la Nova torni a ser una de les poblacions referents a la Ribera d'Ebre i a les Terres de l'Ebre. Tornar a la Móra la Nova dels alcaldes Joan Manel Sabanza i Ferran Blader. A més, ha destacat que volen treballar sobre els principis de progrés, benestar i convivència, a més de participar en el projecte d'assolir la independència de Catalunya. Tenim un poble que ha passat de ser l'enveja, el referent i motor comarcal a iniciatives econòmiques i socials que ja estan al vagó de la cua, ja no es veuen. I ara que venen temps difícils, com ara el tancament de la nuclear, la crisi de comerç local i la manca d'inversions industrials, convé un nou impuls, noves idees i un nou estil de vida. Avui tenim un ajuntament esgotat, sense idees i sectari, tancat en ell mateix, que ens ha portat a un nivell d'abandó, desídia i, últimament, inseguretat ciutadana. Una persona com la Geni Arripoll, que ha decidit, tot i la seva joventut, tot i les seves ocupacions familiars, tot i la seva professió, dedicar els millors anys de la seva vida a servir als altres, a intentar doncs, posar el bo i millor per fer més feliç, per fer la vida més fàcil, per fer la vida més agradable a la gent d'aquí de Móra la Nova. Això, com qualsevol responsable del partit, de veritat que ens fa molt de goig i ens fa molt feliç.